Hola, molt bona vesprada. Estem així, en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, primera línia de platja. I la veritat és que ja dona gust vindre tot l'any, però ara, en la bona temperatura, pues la veritat, és més agraït perquè així tenim primera vista a la platja de Gandia. Per això, este hotel és un dels principals punts d'allotjament triats per visitants i turistes que venen així, a la nostra comarca en general, perquè tenim platges fantàstiques. Tema que avui els proposem en aquest temps de magazín, docents de l'educació pública valenciana amb menors amb càncer, per exemple, o altres malalties greus, com puguen ser anorèxia nerviosa o diabetis. Parlem d'aquesta qüestió perquè hi ha una plataforma anomenada Permisos Docents Reals. I és que estos docents d'Educació Pública Valenciana que tenen xiquets amb aquestes malalties greus reconegudes oficialment en el BOE, el que demanen és que se'ls escolte i una retribució, una reducció de la jornada laboral retribuïda per a atendre exclusivament, per a poder atendre com pertoca al seu fill, a la seva filla, en situacions que necessiten una atenció continuada i permanent. No demanen qualsevol cosa, no demanen res que no estigui reconegut en la llei i són drets, per dir-ho d'alguna manera, que tenen altres sectors en l'àmbit privat. Un greuge comparatiu, una situació injusta i perillosa, perquè estem parlant, torno a insistir, de xiquets i xiquetes que tenen malalties greus, que poden patir una situació extrema. Com a membres d'aquesta plataforma de permisos docents reals, els presente, elles són docents de l'Escola Pública Valenciana, Maria José Cerveró. Maria José, molt bona vesprada. Bona vesprada. També ens acompanya, també ve des de València, com a docent, Àngela Gadé. Àngela, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, vos agraïm que s'hagiu desplaçat des de la capital del Túria, València, per a parlar d'aquesta qüestió tan, tan interessant i que hem de parlar-ne, no? per a aconseguir ja aquest tacte igualitari respecte a altres sectors professionals. Permisos docents reals. Deia jo, vostres fills, filles, tenen aquestes malalties greus. Que quede ben clar, estem parlant de malalties en tot moment reconegudes en el BOE, no? Comenteu-nos. Sí, a veure, nosaltres el que reivindiquem és perquè els nostres fills no tenen el mateix dret que els fills de treballadors de la empresa privada, perquè nosaltres treballem a l'empresa pública i no tenim, perquè els nostres fills no tenen aquest dret a que nosaltres puguem dedicar-los aquest temps que necessiten per a la cura, per a tindre cura de les seues malalties. Són malalties, clar, que estan reconegudes, com molt bé has dit, en el BOE, i són malalties greus i que són de per vida, són cròniques, sí, i que necessiten tindre una cura contínua i permanent per part nostra. I és una greuge, com molt bé has dit, comparatiu, que els sectors privats directament els donen aquesta reducció de jornada remunerada perquè la mútua els ho pot donar, i nosaltres hem d'esperar a que Conselleria d'Educació, en el nostre cas, perquè som docents, sí, i no se'l donen. O no ens donen el que nosaltres necessitem per a tindre cura dels nostres fills. Així és. Anirem detallant aquestes reivindicacions, aquestes línies que demaneu. Tot això, una demanda des de la passió del vostre treball, que a ningú li agradaria haver de faltar en el treball per una malaltia greu del seu fill o filla, és el, perquè vos agrada la vostra feina, vos agradaria no tindre que demanar-ho. A mi m'encanta la meva feina i jo disfrute, estic en els xavals, que jo soc d'institut i estic molt a gust en el meu treball, el que passa és que, clar, el meu fill té ingressos molt llargs, té també unes cures específiques. De fet, en el seu cas, per exemple, fa anys estaven ingressats, durant anys i anys. Podem dir la malaltia? És síndrome d'intestí curt. Sí. I ell, bueno, porta un catèter central i, clar, són coses que dius, estos xiquets abans estaven en l'hospital durant anys perquè porten tots els dies goters, unes cures específiques, no poden banyar-se, per exemple, bé perquè el catèter no pot mullar-se, coses així. I estem sempre com pendents, l'atenció continuada i permanent, que dèiem al principi. Sí, i ara gràcies a... Ara té, bueno, farà 6 anys en estiu.
I és el que dic, que abans aquests xiquets no eixien de l'hospital i ara gràcies als avanços que hem tingut sí que estan en casa, però estan en casa és com un ingrés, diguem com si estigueren en casa però ingressats, sí, per dir-ho d'alguna manera. És atenció sanitària domiciliària, sí, no? Tens que estar ahí pendent, el que dèiem, és atenció continuada i permanent, perquè es donen situacions perilloses. Per exemple, fill, sí, o filla, en el teu cas? El meu fill té 11 anys, té diabetes, mellitus tipus 1, i ell no produeix insulina, ja no produirà mai de per vida i et canvia de moment la vida perquè, sí, com ho he dit la meva companya, ser docent és una professió vocacional i de repente et canvia la vida quan el que més vols en la vida, que són els teus fills, cauen malalts i en malalties que no es curen i que jo, per exemple, en el cas del meu fill, el tinc monitoritzat i sé la glucèmia, afortunadament, que té en cada moment, però a través del rellotge i d'una aplicació estic constantment mirant en quin nivell de glucèmia està i adelantant-me a que tinga una hipoglucèmia, que es pugui quedar inconscient. He de cridar per telèfon a la mestra o al mestre que estiga en ell per adelantar-me a que si se té que prendre un suc o en cas d'inconsciència inclús ja que ficar-li una injecció per a sobreviure. Les nits són constantment pendents d'aquests nivells de glucèmia, si li, sí, pugen, si li baixen, li has d'estar donant aports de sucre o de suc o de llet. Això fa que l'endemà... És que en realitat no acabaríem mai, perdona no aquest detall, però és que no acabaríem mai de contar tot el que no es veu i pareix que estiguen bé, però en realitat és que són les nits, és que són moltíssimes coses, 24 molts símptomes, moltes causes, moltes coses que podrien passar si no, i són xiquets que ells no saben quan això, quan allò. Així és. El meu fill no pot menjar certes coses i igual les menja i després, clar, està fatal. I el pitjor és que l'endemà o has d'estar treballant i és el poder a la vegada dura la vegada el treball, compaginar el treball en la cura dels teus fills. I així sent perjudicats, primer de res, clar, el xiquet que sofreix la malaltia, després nosaltres que ens vem desbordades i al final caus malalta també psicològica i físicament. Però és, sí, que després els nostres alumnes no pots dedicar-los l'atenció que tal volta necessiten i els companys, si tu has d'anar a atendre el teu fill, vinc a dir, així i sent perjudicats tot el voltant. Així és. Vosaltres demaneu esta demanda de reducció de jornada remunerada tant per a que s'aplique a funcionaris i també a interins. Sí, jo per exemple soc interina i ella és funcionària de carrera i bueno, demanem per a tots igual perquè a cap i a la fi és el mateix treball. I a banda també estem lluitant per a que no només siga fins als 18 anys, sí, perquè depenent de les malalties, n'hi ha malalties, per exemple, no sé, una paràlisi cerebral, que necessiten més dels 18 anys. Estem lluitant per a que siga fins als 23, també. Clar. En altres casos, igual, sí que als 18 o 20 anys, jo crec que ja poden com controlar-se més ells mateixos, però sí, en altres casos no. No és el cas. Clar. Estem parlant d'una demanda de reducció de jornada laboral atribuïda, de la qual ja disfruten, és un dret que tenen per allò del greuge comparatiu que comentàvem al principi amb altres sectors, tant públics com privats o concertats. Clar, en aquest cas disposen d'aquest grau de reducció a través del procés de la prestació CUME, que no és el vostre cas. Clar, com hem explicat, no, he explicat abans, nosaltres no podem, al ser personal empleats públics, el regim per l'Estatut Bàsic d'Empleat Públic i no tenim mútua. Aleshores, la mútua no es pot donar ese permís, ens l'ha de donar Conselleria d'Educació directament. La mútua, perdona, la mútua automàticament, siga la mútua que siga, normalment, n'hi ha algunes que sí que fiquen problemes, però normalment automàticament donen el 99,9% si és una malaltia que entra dins del BOE, una malaltia greu, sí, automàticament. I en el nostre cas, com és la conselleria, no és així. No és el cas. És que depèn també de les necessitats. Jo, per exemple, he demanat un 50% de reducció i és que no me donen ni el 50%. Ella, per exemple, necessita un 99%. I tampoc li han donat, li donen un percentatge que no és el que ella necessita. És que en realitat haurien de donar-nos el percentatge que nosaltres considerem que necessitem.
Clar, perquè també depèn, una malaltia crònica, al cap i a la fi, n'hi ha moments que estàs bé, bueno, bé, millor, diguem, n'hi ha moments que estàs fatal. El meu fill, per exemple, es passa mesos ingressats en l'hospital. Aleshores, jo penso que hauríem de creure'ns i dir, a veure, és que és el que tu has dit, jo preferís treballar, jo no preferís estar cuidant del meu fill amb una malaltia greu. O sigui que... Però si té aquesta malaltia, s'haurà de cuidar. Per això demaneu. I a més, i el demanar aquesta reducció en base a la realitat de les necessitats de la malaltia, no? Sí. És el que demaneu, sí. Que s'adapte. Exactament, sí. Mm. Per això d'ahir que pugues demanar diferents percentatges. Sí. En clar. Funció de, clar, de les en funció necessitats. De les situacions. Clar, perquè de cada malaltia, en aquest cas estem parlant, perdona, havies dit el teu fill, quina malaltia tenia? Síndrome d'intestí curt. Vale, diabetis. La situació és extrema per la qual necessita aquesta atenció continuada i permanent, aquestes situacions perilloses que perilla la vida de la criatura. Són diferents aquestes realitats, aquestes situacions, i necessiten un percentatge diferent cadascuna. I també depèn de l'edat del xiquet i xiqueta, sí. Depèn de molts factors. Mm, clar. Però és que sembla que el que més reivindiquem és aquesta desigualtat. A veure, tots som treballadors i pensem que haurien de tots els treballadors tindre els mateixos drets. Així és. Estem parlant de no sé, perquè sempre quan parlem d'aquest tipus de tràmits administratius, es tracta d'un tràmit farragós, caldria que s'agilitzara per part de Conselleria el tràmit que heu de seguir per a fer aquesta demanda de reducció de jornada laboral remunerada? Sí, per exemple, de normal solen tardar unes 3 setmanes, des que demanem la reducció fins a que és la resolució. Clar, en el cas dels interins, per exemple, que no tenim una plaça fixa, sí. Si a mi em donen la plaça en setembre, ja he de treballar tot el mes de setembre i no puc. Clar. Aleshores ens obliga a agarrar una baixa. Però a banda d'això, si jo m'agarro, per exemple, una baixa perquè la necessite, perquè és que... moltes vegades ens veiem obligades a agarrar-nos baixes per ingressos, pel que siga, per les situacions, sí. Que siguen. Si jo em vull reincorporar, em fan una altra vegada treballar a jornada completa, cosa que no té sentit, perquè en altres, per exemple, en les mútues, amb la CUME, si tu dius que tu has demanat això, ja des del primer dia, encara que no tinguis la resolució, pots no anar a treballar, no anar si tens el 99 o si demanes el 50, doncs vas al 50 o el que cadascú necessite. I en el nostre cas no té cap sentit. Com anem a treballar a jornada completa si estem demanant una reducció? Clar. És que és impossible. Sí, és incoherent, sí. Esa situació. Des de quan esteu en la plataforma Permisos Docents Reals? Es vau conèixer ahir en la plataforma? Sí, és que n'hi ha molta gent que inclús n'hi haurà docents, en el nostre cas perquè som docents, que no tenen coneixement de que existeix aquesta plataforma. Sí, jo, sí. De fet, quan van diagnosticar al meu fill, jo no sabia que existia i inclús no sabia ni que existia aquest permís retribuït de manera oficial. Aleshores, és important que si algú coneix algun cas que pugui adherir-se als permisos docents reals... Estou les xarxes socials, en aquest nom se vos pot trobar, sí, permisos, sí. Docents reals. Sí. I ahí també hi ha un també se poden adherir, n'hi ha molts sindicats, associacions, adherits inclús de manera particular a esta plataforma i al que reivindiquem. Sí. Vale? Jo personalment duc un any més, no arribarà un any que estic adherida perquè jo no tenia coneixença d'esta plataforma. I clar, el que està clar és que la unió fa la força i, sí. I hem de lluitar per un dret que ens pertoca. I tu, Àngela, en la plataforma, des de quan? Des de setembre de l'any passat, fa poquet. És que no la coneixia, tampoc en té molt de temps, crec, no? No, sí, no, és que no sé exactament quant de temps té. Jo sé que ara som uns 30 membres, més o menys, al principi sí. començaren 2 persones i ara ja són 30, o més les associacions i sindicats que ens recolzen. Pues, la plataforma va creixent i per això volem parlar amb vosaltres per a fer difusió, no? I visibilitzar la vostra plataforma, perquè de ben segur, com vos ha passat a vosaltres, que hi ha
molts altres docents de l'Escola Pública Valenciana, perquè parlem com a Escola Pública Valenciana, aquesta plataforma s'esteneu per tot el territori, tota la comunitat valenciana. Sí, sí, afecta. És que damunt, estos permisos varien d'una comunitat autònoma a altra, i d'uns gremis de treballadors a altres, sí, que no té ninguna lògica, perquè estem parlant de malalties que són iguals que siga així en València, que siga en Madrid, que siga en Barcelona. I fins i tot, ara, gràcies a la plataforma, sí que hem aconseguit que algunes persones tinguin les reduccions que estan demanant, però fins i tot n'hi ha també diferències que són superinjustes, perquè, per exemple, en el seu cas de diabetes, n'hi ha gent que té la reducció i en el seu cas no li la donen. I en el meu cas igual, n'hi ha més gent amb la malaltia del meu fill que sí que tenen la reducció i a mi no. No té sentit. No té cap sentit. Per què? No ho sabem. Però sí que pensem que estem fent força i que algun dia ho aconseguirem. Sí. I així estem nosaltres per a contar-ho. Moltíssimes gràcies. Gràcies a acompanyar-nos, per escoltar-nos. I esperem que aconseguiu tot el que demaneu, que és el que es mereixeu, el reconeixement d'aquest dret. Doncs sí, perquè a nosaltres ens agradaria treballar, de veres. Sí, perquè ens agrada el nostre treball i a ningú li agradaria tindre un fill en una malaltia. Sí, és que damunt que és una situació super... És injusta, evidentment, vista des de fora, però hi ha que passar-ho per a saber realment una situació d'angoixa absoluta, el tindre aquesta necessitat de control, d'estar... aquesta assistència permanent i contínua, el teu xic i la teua xiqueta, per evitar aquestes situacions que, insistim, són malalties greus reconegudes en el BOE i que poden dur com a malalties cròniques a situacions que pot posar en perill la pròpia vida del xiquet i de la xiqueta. I tindre que estar pendent d'això i pendent, però què faig en la faena? A mi no em permet faltar en la faena. Insoportable i totalment injust. Maria José Ángela, moltíssimes gràcies per la visita i esperem que parlem en un altre moment, esperem que més pront que tard, per a dir que ja ho tenim. Ojalà. Gràcies. Gràcies, fins una pròxima. Gràcies a tu. Posem nosaltres el punt i seguit. Volem acabar amb imatges d'una exposició que la podem visitar en el Palau Ducal de Gandia, a la Sala Carròs i Centelles. Fins al pròxim dia 22 d'este mes de maig podem veure una exposició fotogràfica de la mà de l'Associació Cultural Policroma, amb esteta col·laboració de la Regidoria d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia, la Regidoria de Cultura i el propi Palau Ducal. Es tracta d'una exposició retrospectiva del que és el Festival Mostra't Gandia, fins al dia 22, que ha volgut complir, celebrar este 5è aniversari, perquè són 5 edicions del Festival Mostra't Gandia, que reflecteix situacions d'injustícia, continuem parlant, no?, d'injustícia social, de discriminació per diversos motius. És una exposició fotogràfica que reflecteix situacions d'arreu del món, desconegudes. Per exemple, alguna vegada havien escoltat parlar de los niños serpiente? Doncs bé, són imatges que formen part d'aquesta exposició, que han participat en alguna de les edicions del Festival Mostra't Gandia i que arriben de la mà d'un fotògraf que reflecteix la realitat dels xiquets, xiquetes d'una part de l'Àfrica que, per el fet de patir una diversitat física, són abandonats en centres i, com que molts d'ells es falten les extremitats, les cames, han d'anar arrastrant-se per terra. Per això diuen los niños serpientes, com se'ls coneix. Són realitats que mostren aquestes fotografies que poden visitar fins al dia 22 de maig en el Palau Ducal. És una de les moltes realitats. I és que, com es diu des de l'Associació Policroma, hi ha moltes raons, motius injusts per als quals discriminar a una persona, des de diversitat funcional, diversitat física, diversitat psíquica, l'edat, la religió, la cultura, el sexe, l'orientació sexual, la identitat de gènere. Així és que coneguem altres realitats per a ser conscients d'aquestes situacions injustes en l'àmbit social, en el Palau Ducal. I amb aquestes imatges posem el punt final a aquest temps de magazín.